Avui a la ciutat que ens espera l'Anna Villagordo, especialista en disseny verd, consultora, professora d'universitat. La seva és una mirada sobre la ciutat i les oportunitats que s'obren des d'un punt de vista ambiental. No és evident que aquest peron obligat, que ha estat una oportunitat forçosa, però ha estat una oportunitat, ens ha mostrat que realment, quan parem, el sistema es regenera, de que realment si prenem mesures valentes i arriscades podem tenir molts beneficis ambientals. El poso que espero que quedi és que la ciutadania tingui memòria del que ha passat i quan hi hagin polítiques ambientals valentes, que tallin carrers, que pacifiquin espais, que creïn grans superilles, la ciutadania respongui positivament perquè se'n recordi de que realment això suposa un benefici ambiental i també social. Aquest canvi i fins i tot aquestes emissions que s'han reduït han estat totalment reactives, no ha estat un canvi sistèmic associat a realment un canvi de model. Per tant, la meva esperança és que les consciències ambientals hagin augmentat i estiguin més preparades. Remarcaria iniciatives en el món del disseny. Voldria ressaltar la de l'Espai Maia, que és una associació creada a Igualada, en l'associació Disseny Igualada i Ticanoia, que va sorgir precisament durant tot el tema del confinament de la Conca d'Òdena, que va ser especialment important, i allà dissenyadors, arquitectes, periodistes, comunicadors, sociòlegs, makers, es van ajuntar per poder crear productes que salvessin vides en un moment en el que el material sanitari no arribava. I aquesta associació, que es va crear en aquell moment amb una prova pilot, diguem, urgent, encara existeix i pretén continuar existint. Com faríem això o com ens enfrontaríem a això, però tot eren reptes inexistents i virtuals, no? Que no havien arribat, i en un moment en què van arribar hi ha moltes agrupacions de professionals i de persones que s'hi van posar i van demostrar que són capaços de fer-ho, més enllà de que políticament necessitem eines.